Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Hola a tots, soc Nacho i us vaig a presentar a parlar sobre el llenguatge del cos. El 95% de la comunicació personal es produeix a nivell no verbal. Els missatges silenciosos com gestos, moviments de cap, dels ulls i postures transmeten sentiments o actituds i també indiquen una forma bastant fidedigna i la confiança o com l'agressió, l'avorriment o l'atracció són sentiments que pot donar una persona. També tenen una influència molt significativa sobre les altres primeres impressions i sobre l'imatge que no projecten els altres. Què és el llenguatge del cos? Bé, el llenguatge del cos és el parlar a una altra persona complementant el que diem amb dotzenes de gestos o moviments oculars o postures i expressions facials. La majoria de la gent no és conscient del que és parlar amb altres gestos o expressions quan un està parlant amb llenguatge verbal. També ara us explicaré algunes tècniques del llenguatge corporal, com ara el contacte corporal, la proximitat, l'orientació, els moviments oculars o l'aproximació i l'orientació. Bé, el contacte ocular. Els ulls, després de les paraules, són el millor mitjà de comunicació de què disponem. Bé, doncs a través d'aquestos és com estableixem el primer contacte amb el món. La nostra resposta al contacte ocular es va aprenent des que naixem i també aprenem a no comportar-nos mal quan una persona adulta ens està mirant. Algunes de les raons per les que a les persones li resulta molest un excés de contacte ocular és perquè potser es poden sentir com si els va a fer algun dany i també el sentir-se observat i ara preguntar-se per què està sent observat i això pot perdre la seva autoconfiança. A la majoria de les persones li resulta molest també un excés de contacte ocular. Els xiquets pareixen ser que únicament poden tindre una mirada franca i oberta respecte al món i també està considerat com a signe de curiositat sana pel món. Els mentiders tenden a evitar el contacte ocular i la tristesa s'expressa mitjançant una mirada baixa i una disminució del contacte ocular. Quan es trenca el contacte ocular, les persones que desvien la mirada cap a l'esquerra tenen una preparació més de lletres i les persones que desvien la mirada cap a la dreta estan més preparades en ciències. Les mirades prolongades sense parpadejar s'usen quan s'intenta dominar, amenaçar, intimidar o influir sobre els altres. Les pupil·les ens proporcionen també una informació molt fiable sobre l'interès, l'atracció i altres coses que ens agraden molt, perquè quan vegem unes pupil·les que estan dilatades expressa que algú o algú els agrada molt. Gran part de la nostra informació sobre els estats emocionals d'altres persones l'obtenim a partir de l'expressió de les seues cares. Les seves actituds cap a nosaltres es veuen clarament segons si les seues expressions mostren por o desgrat o felicitat o enuig. La cara sol ser la primera part de la persona a la que mirem, perquè les expressions s'utilitzen molt en les salutacions. En qualsevol part del món, els somriures s'utilitzen per a indicar o reflectir plaer o felicitat. El somriure pot utilitzar per a fer que les salutacions, que les situacions de tensió siguin més llevaderes.
Un somriure atrau el somriure dels altres i és una forma de relaxar la tensió. De totes les expressions facials, el somriure és l'expressió en la que més mereix la pena cultivar. Els moviments de cap. Un dels moviments de cap més obvis i també més freqüent és l'assentiment. Al sentir molt, la persona que està parlant continuarà durant més temps parlant i se sentirà més segura de parlar amb ella o amb ell. També, però en canvi, al no assentir, és més probable que s'acabi la conversació més abans. El mantindre el cap alt i ligerament cap arrere es pot expressar com una manera d'altanera i fins i tot d'agressiva. Però mantindre el cap baix sol interpretar-se com una manera de submissió o de tristesa i fins i tot depressió. La típica postura del cap és prestar atenció a algú que consisteix en mantenir el cap inclinat cap a la persona que s'escolta. El recolzar el cap sobre el dit polze, el cor o l'índex sol expressar una manera que està prestant atenció. Però el recolzar el cap directament sobre la mà expressa que no està un avorriment o que no presta atenció. Un antropòleg va definir 4 zones en l'ús de l'espai. Des de 0 a mig metre el va definir com zona íntima, en la que les persones estan massa en contacte físic o tenen molta facilitat per a tocar-se. La segona és la zona personal i que s'estén des de mig metre fins a 1,2 metres i que a aquesta distància es poden estrenyar les mans i que estan separades per la longitud dels seus braços. La tercera és la zona social, que va des dels 1,2 metres fins als 3 metres. És la que més s'utilitza amb més freqüència en les activitats quotidianes de naturalesa o de professions. L'última zona es denomina pública i que abarca a partir dels 3 metres. Bé, s'ha observat que les persones de major rang tendeixen a alinear-se a la dreta del líder i que estar en una situació en posició més elevada indica que té una situació més dominant. En condicions d'aglomeració, la gent sol evitar una mirada, un contacte ocular directament. I en els transports i en els ascensors és el que passa això quan dues persones no s'estan mirant amb els ulls. Quan les dones parlen entre elles, es col·loquen més prop i si empren una intenció més directa que quan els homes parlen entre ells. El tacte és probablement el primer dels nostres sentits que es desenvolupa quan naixem. Es converteix en el sentit més important i és a través d'ell com s'arriben les primeres experiències tempranes de comunicació amb els altres. En un estudi es va descobrir que en un aeroport els abraços duraven més en els agomiats que en les benvingudes. I un cert nombre d'estudis s'ha observat que el contacte físic sol ser iniciat amb major freqüència pels homes que per les dones. El contacte corporal es refereix fonamentalment a accions accidentals o inconscients que es fan en qualsevol part del cos. Les carícies impliquen accions deliberades i conscients i es fan fonamentalment amb les mans. Són contactes corporals reservats per a aquelles en què tenen una relació íntima o una amistat íntima. En la majoria de les ocasions, el contacte fomenta el gust mutu
El contacte pot promoure reaccions favorables en els altres. Bé, el saber més sobre el que les altres persones consideren atractiu ens permetirà oferir-les aquell que desitgen veure. La veritat no és sempre la realitat, sinó la forma en què la gent percebeix que la gent el percebeix. Si pensen que alguna cosa és cert, a efectes pràctics, així serà. Cert número d'estudis han demostrat que les dones s'interessen molt més per la personalitat de l'home, la seriositat i el caràcter. En realitat, l'atracció personal no depèn exclusivament de l'aspecte i la constitució física. El contacte ocular entre amics i enamorats té molta més importància que en el treball i en els encontres quotidians. Com que mirar-se més sol aportar a agradar-se més, les mirades mútues seran més prolongades. El contacte corporal serà també més freqüent i amb l'ésser estimat, i si amb l'ésser estimat és freqüent i ampli, aquest inferirà que les coses no estan anant bé com deurien de ser. Una de les coses per a ser més atractius és sol preferir més a les persones que miren més que les que no miren, mostrar animació, somriure freqüentment de forma afectuosa i cordial, deixar que la cara reflectisca interès, utilitzar els assentiments de cap senzills o dobles, pujar el mentó, ser molt expressiu i emprar gestos oberts. També apropar-se als altres tot el que podem sense arribar a molestar-lo i no parlar molt ni molt de pressa. En conclusió, es té que recordar que el llenguatge corporal és sols una habilitat comunicativa. Té les seues limitacions en quant a la quantitat i amplitud d'informació que ens transmeteix i és particularment adequat per a reflectir emocions i actituds. El seu desenvolupament ha de seguir el mateix camí que el d'altres habilitats verbals. Bé, amb això acabe. Moltes gràcies i espero que us hagi agradat.